Escletxes, art i creativitat. Eduard Arranz Bravo, Barcelona, 1941. Dibuix, escultura, pintura, grafiti, de l'abstracció a la nova figuració. L'art, com una manera d'entendre la vida. Ens diu, em llevo cada dia a les 5 del matí. Tinc moltes coses per dir. Jo no sóc pintor, jo sóc escultador. El quadre és el que em diu el que haig de fer. On te vas amb això? Posa més blanc aquí. Que no veus que això no queda prou lluminós? Això és massa fosc. El quadre em va dient, jo l'escolto. Així pinto un quadre, com un jardiner que cuida una planta. Llavors és aquella planta i em diu, és que no em toca el sol. Com vols que creixi aquí a la sombra? Llavors jo la fico al sol. Jo pinto tota la vida, jo era un nano petitíssim i ja estava tot el dia amb un llapis. Vaig néixer, jo crec, destinat a ser pintor. Vaig fer l'escola de Belles Arts i quan vaig tindre que anar a rentar plats a Londres, vaig estar allà un any a estudiar, i a París, i amunt i avall. Però va ser una formació, jo crec, molt positiva per mi. Molt miserable tot, però vaig aprendre el que és la vida i la lluita i mil coses, no? Que després preserves tot aquest respecte de lo que costa el menjar i les coses tota la vida. No, no crec en la inspiració, no existeix, en absolut. Existeix el treball i existeix l'autenticitat, la constància, el tesó. No hi ha cap cerimònia, jo em tiro a la piscina cada dia, sense mirar si l'aigua està freda o calenta. Aquest fet de tirar-te la pintura a fer, a treballar, diguem valentia en el sentit d'afrontar la tela blanca amb gran alegria, és sumament positiu. Un senyor que es lleva a les 5 per pintar i no té coses a dir, és un sadomasoquista o un idiota. Sóc un personatge d'acció. Si em treus aquesta acció meva amb la pintura, em mates, em destrueixes. Arranz Bravo, sobretot, ha treballat el retrat, ha treballat la figura humana, tractant-lo des del punt de vista d'aquesta morfologia orgànica, d'aquest cos, patiment, tant físic com mental, que la persona té en relació al context i en relació a l'espai que l'envolta. Tracto de pintar una obra insòlita cada vegada. Que sigui un experiment per mi. No tracto de pintar res de nou. Tracto que cada obra sigui un descobriment de la meva pintura. Tota pintura és una narració. És que és inevitable, hi ha una lectura que es pot fer de la meva pintura, però no excessivament literària. Hi ha una lectura d'impressions, de color, crec de força, de contundència. Ara estava llegint aquests dies Baudelaire en francès i em donava compte de lo bé que escrivia i de lo poc que em servia això. Si vas de veritat, has de treballar doncs, de les coses que t'envolta. Deies l'amor i mil coses més. I coses que instintivament no mires com un arbre. Per mi la natura és fortíssima, no? El mar, els arbres, les formes de les fulles, tal. Tot això, un animal, una persona, tot m'influeix. Però d'una forma inconscient, clar que hi ha racionalitat. I el fet de pintar no és un fet físic de l'estona que estic pintant. El fet de pintar més importantment és quan no pinto, quan reflexiono davant del quadre. Per mi el rigor és una condició inevitable. Arranz Bravo pertany a aquella generació d'artistes que es van formar a l'Acadèmia de Belles Arts Sant Jordi i que optaren per rebel·lar-se contra l'abstracció dels anys 50-60, introduint de nou el realisme, o millor dit, la nova figuració. Ho diu la cosa gestual, estúpida, facilona i efectista. Jo vaig al rigor. A partir del rigor cal reflexió. Sine qua non. Si no reflexiones, no hi ha rigor. Però jo crec que latent sempre hi ha la presència humana en la meva pintura. Jo no sé per què pinto i no sé el que pinto. És una búsqueda permanent. El dia que trobi el quadre i que sàpiga que he volgut fer amb aquest quadre i ho sàpiga explicar, ja puc deixar de pintar. Perquè ja ho tindré tot resolt, el gran enigma de la creació.
Y una cosa para mí es importantísima. ¿Por qué? Porque el hombre primitivo, prehistórico, va a agafar y va a bufar así y va a crear a la pared una mano. Quina necessitat tenia de fer una imatge aquell home que estava morint de gana i de fam i de mil coses, amb una cova allà d'Altamira, allò on fos. Aquest és el gran enigma. Per què aquesta necessitat de crear una realitat paral·lela? Hi ha una realitat, que és la que s'envolta. Hi ha una realitat paral·lela, que és la que faig jo per mi, que és realitat també. Però és paral·lela a una realitat que hi ha visible, exterior. Són els 40 anys, la màxima edat que pot exposar la gent jove allà a la Fundació, no? Estic realment encantat perquè estem funcionant molt bé. Jo cada any faig donacions de coses i la gent està lluitant i està començant i està amb ganes de dir coses també com jo. Un ambient fantàstic, divertit i fresc, com ha de ser la pintura. Si estàs obsessionat pel teu treball, el teu treball ho agraeix. Així de clar. Tota la tecnologia i les arts aplicades em sembla molt interessant. Videoart, totes les coses són interessants si es fan ben fetes. Jo he fet molta escultura, evidentment. A mi m'ha encantat sempre sortir de la faceta ensimismada de l'estudi. Per això faig molta escultura i algunes peces grans d'escultura. Vaig fer molts murals. L'obra més representativa d'aquest maridatge entre aquesta figuració i el pop va ser la pintura de la façana de la fàbrica Tippel de Parets del Vallès. Aquest és un treball en equip amb Bartolozzi, un edifici que ara surt a una exposició al MACBA, i és una experiència maquíssima, perquè apropes l'art a la gent. Els nanos que ara tenen 40 anys, quan passaven per l'autopista, gent que visita diu: oh, tu has pintat aquesta. No saben ni el meu nom, però la de la fàbrica la recorda tothom, perquè és un ícon. El pintor no ha d'explicar la seva pintura. Si no l'explica la seva pròpia pintura, anem malament. El pintor té un component màgic, inexplicable. Jo no em veig ni el Miró ni el Picasso fent màrqueting, a veure si m'explico. Per què han arribat? Perquè, escolta, obsessionats per la seva pintura i el seu treball. I això és esplèndid, perquè donen un exemple i donen un treball, considero, vigorós, seriós i important. Renovador, a més. És un component màgic, això. I les necessitats d'un pintor són màgiques, també. En aquest sentit, no són justificables. Vull dir, jo puc deixar de pintar en aquest moment, decidir deixar de pintar i no passa res. El món no canvia. Ara és per mi que és una cosa imprescindible, no? I transmeteixo aquesta vitalitat als col·leccionistes i als estimadors de l'art, perquè capten aquest component vital. L'aliment de la meva pintura és la vida al voltant. No existeix la bellesa. Radicalment no existeix. És un concepte abstracte, això. Com diuen Déu, i no saben ben bé què diuen quan diuen Déu. Déu, també, però què és això? Un senyor amb unes barbes blanques que trota per allà? Això sí que és pintura abstracta, això és una abstracció total. Bueno, la política, per què hem de parlar? No, no, no. Això ni una gota de saliva. Has de ser una mica humà, tu. La gent que ara està al paro i tot aquest drama familiar em produeix un gran respecte, sí. Sobretot als currantes. Jo sóc un obrer, que les coses s'han de sumar, francament. Jo suprimiria les herències, mira què et dic. La humanitat milloraria. L'obra emblemàtica meva és la que pintaré demà, la que no he fet encara. A mi, quan estigui mort, m'importa un pepino el que passi. Però sí que hi ha una cosa que és importantíssima. Si el treball és seriós, sòlid, rigorós, perdura. Llavors jo estaré més que...